El mes d'agost ha començat amb Castell de Déu, a Vilanova i la Geltrú. Dimecres tenim Firagós. La colla castellera de Sant Pere Sant Pau ha estrenat el 4-8. Avui estarà el segon cap de colla amb nosaltres. Ve Sant Magí, dilluns vinent farem sorteig. Després hi ha 15 dies d'aquells que no podeu fer vacances. Ni tu tampoc, Aina Mallol. No puc fer vacances, No pots fer vacances. Vaja, estic preparada. Així m'agrada. Atenció al mes d'agost que se'ns presenta, que se'ns prepara i que viurem intensament aquí a TAC12, al Finet i pel mig, a les retransmissions i, com sempre. Comencem, no? Comencem, com sempre, amb la imatge de la jornada. A que no sabeu quina és? I no podia ser altra, Carles. 3 d'agost, 3 de 10, el que havien anunciat els castellers de Vilafranca es va convertir en realitat, però és que a sobre ho van guarnir amb 3 games extra més. Molt content de la gent que ha vingut avui aquí, les camises vermelles, i esperem que les camises vermelles que no hagin pogut vindre avui dimecres tenen una oportunitat enorme per fer el que ens ha quedat pendent avui, que volíem portar aquí, que era el 4 de 9 i el Pilar de 8. La frase de la jornada era la resignació d'en Francesc Ramon, cap de colla de les joves. I el post no pot ser un altre. No se'l veu en aquesta foto, no fa justícia aquest post, però allà hi ha en Jordi Mallol. Jordi Faixa Mallol, d'honor. eufòric i molt content després de rebre la faixa d'honor que se li va atorgar el dimecres a la capella de Sant Magí. La gent com tu fa la colla gran, Jordi. No la colla, no. El món casteller. Per tant, felicitats, merescut. Faixa d'honor, ja sabeu, cada any una colla castellera entrega la faixa d'honor, alternativament, les 4 colles de la ciutat de Tarragona, a algun dels seus castellers. I la faixa d'honor ja és per en... Merescudíssima. Sí, claríssim, claríssim. Així hem començat el programa, com sempre. Anem a analitzar tot el que va passar a Vilanova. És que va ser espectacular. Especialment això dels castellers de Vilafranca. Després repassarem la jove de Tarragona, les joves de Valls i els bordegassos, però això de Vilafranca és espectacular. És estratosfèrica. Van agafar el coet i van posar la directa. I van començar així. Amb un 5 de 9 en folre teníem dubtes de la sortida dels castellers de Vilafranca, i és que durant uns moments es va especular fins i tot la possibilitat de que sortissin de 3 de 10. 5 de 9 d'arrencada, també treballat però molt ben gestionat, la veritat. La sensació que tenien molt al cap el que havien de fer i que l'objectiu que tenien a continuació era claríssim. Després va venir el gran moment, un 3 de 10 que va ser bellugadet tota l'estona, però que hi havia una sensació de confiança, de aquí no podem caure, el van gestionar a la perfecció. I tinc també aquella sensació que és un castell que en veurem uns quants d'aquí a Sant Fèlix, fins i tot et diria. Crec que no serà l'únic, sinó que per poc que puguin és un castell que aniran repetint els castellers de Vilafranca perquè se'l volen fer molt seu. I la gran sorpresa. Sí. Quan ja pensàvem que, bueno, potser fan la Torre de Nou, potser fins i tot algun castell bàsic de Nou, no. Gir de guió, estrena 4 de 9 amb el Pilar. Feia anys que no els descarregaven. 7. Feia 7 anys que no els descarregaven i realment en aquest Pilar tenen un autèntic emblema. En quan va quedar el Pilar sol, van veure que aquell castell ja es descarregaria perquè realment el van treballar i gestionar molt bé. El 4 va tenir alguna coseta, sí que és certa, a la sortida, però un cop al Pilar, i com que tenen aquest Pilar, van dir, saps què? Ho rematem en Pilar de 8. El cap de colla, l'Àngel Grau, ens parlava del 3 de 10 i atenció al que deia del 4 de 9 amb folre i agulla. El 3, entre l'assaig i la plaça, portem 19 3 de 9 fets, n'hem fet 10 assaig. Vull dir, el ritme hi era, la confiança hi era, avui sí que la canelleta ha anat una miqueta més lenta, però era un 3 de 10, que no els hi puc demanar res més. Avui tots els poms són diferents de tots els 3 castells. Ostres, estem en un lloc, en una posició ara mateix fantàstica. I aquest 3, bueno, per la colla portarà molt, però crec que ens aporta molt més aquest 4 de 9 amb agulla internament a la colla, perquè l'hem tornat a recuperar, que no passa el 3 de 10. A la jove de Tarragona li queden deures pendents pels pròxims dies. Sí, una jove de Tarragona que es va entrebancar una mica, ara ho explicarem. D'arrencada 3 de 9 en folre, amb algun canvi, van rotant aquestes estructures. Suposo que pensant en futur no fan sempre aquest mateix 3 i això doncs és una bona senyal.
va arribar el moment d'ajuntar l'altre castell de nou. Tenien claríssim objectiu, 2 castells de nou. Ho havia anunciat el seu cap de colla, però el primer ja no estava ben travat i ens va donar unes sensacions una mica estranyes. I el segon, la veritat és que no va millorar massa més, sinó que amb la traspassada el castell es va començar a enredar, vam veure els terços i els quarts patint de valent, moltíssim, moltíssim, i al final es va acabar trencant per aquesta posició del pis de quarts que realment va treballar al límit, però no ho van poder salvar. Van tancar en 5 de 8, bona notícia poder tancar amb el 5 de 8, que també és un castell que ha de ser molt important per ells en aquest tram de l'agost que tenen exigent, i també pilar de 7 de comiat, podríem dir. Per tant, pilar de mèrit, també veient i a l'expectativa de que pugui créixer ben aviat. I l'Adrià Calvet precisament ens parlava de què li havia passat al 4 de 9 en folre. Però amb el 4 no l'hem lligat bé i no hem estat fins, i aquí he d'assumir la responsabilitat, perquè em toca a mi com... La primera l'he hagut de baixar perquè hem vist que no funcionava, i la segona pensàvem que l'estabilitzaríem amb l'entrada de dosos i a la carregada. I no ha sigut així, l'hem perdut amb la carregada i després ha sigut una batalla molt dura i ens ha marxat. Llavors hem hagut de canviar plans, 5 de 8, pilar de 7, i ara trencar-nos el cap amb això, perquè creiem que estem treballant molt bé passos més grans, però creiem que avui era un dia per fer el 3 i el 4 i llavors fer el salt endavant. La Joves el que va fer ho va fer bé, però no va poder fer allò que li hagués agradat fer. Sí, la Joves sobretot també tenia com a objectiu ajuntar els 2 castells de nou i somiar, si eren camises, poder arribar al final amb un pilar de gamma extra. D'arrencada 3 de 9, bona senyal, perquè l'últim els hi havia quedat encarregat i per tant s'havien de refer d'aquestes sensacions. Molt bon 3 de 9, molt ben gestionat, i quan pensaven que vindria el 4 de 9 ens diuen no tenim els efectius que voldríem per poder fer aquest castell, així que van fer una mica els emblemes de la colla. És veritat, ben vist, els emblemes. Perquè el 4 de 8 amb l'Agulla és un castell que aquesta temporada han fet molt i després van dir anem a tornar a fer un castell que ara fa setmanes que no fem, que sí que havien fet molt al principi i que fins i tot s'havia parlat molt de la possibilitat de veure'l en forma de 2 de 9. S'apropen dates interessants i suposo que tenir ventall ampli de castells és important. I per acabar, no hi va haver pilar de 8 com us hem dit, sí que van tancar amb un pilar de 7 que realment el facin com el facin, els hi surt bé. I en Francesc Ramon en acabar ens parlava de la diada i sobretot de les previsions de dimecres per Firagós. Jo crec que hem d'esperar 3 de 9, 4 de 9, segur. Pilar de 8 segur. I si som gent i la gent en té ganes, hi haurà una cosa més. Així de clar ho dic, però la gent ha de tindre ganes. La gent que avui no ha pogut vindre ha de tindre ganes de vindre i veurà la tercera cosa que volem fer. I finalment el 9 de 7 de Bordegassos, que té molt de mèrit aquest castell. Sí, ja no és tant aquest castell que era una novetat i és un castell molt complex que requereix moltíssima gent, sinó refer-se també una mica del que els hi va passar en les 2 primeres rondes, i és que el 4 de 8 els hi va quedar en intent desmuntat en 2 ocasions. Llavors, fins a tercera ronda no van poder entrar en la diada, però al final van acabar en 3 castells de la gamma alta de 7, 7 de 7, 5 de 7 i aquest 9 de 7 com a gran emblema. Content a mitges, molt content per tota la gent i la quantitat de camises que no solament avui, sinó ja portem arrossegant durant molts assajos i moltes diades. I res, avui no ha pogut ser el 4, estic content pel 9 perquè feia molt de temps que no el feien. És un castell que jo crec que ens donarà moltes altres opcions i ens obrirà portes i fons d'armari i molta canalla que ha pujat i tot això jo crec que és la lectura positiva que hem de treure. Ara tot seguit farem dibuixos del que va passar a Vila-seca i als Pallaresos, però ja que parlem de castells de 10, secció concurs, m'has parlat del Pilar, m'has parlat del 2, i el 10 com està? Perquè tothom diu que els 2 castells de 10 poden ser claus per guanyar el concurs. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Anem a veure-ho? Va, ensenya'ns. Doncs el que hem fet és preparar una mica com està el 3 de 10 en folre i manilles i el 4 de 10 en folre i manilles a nivell global i com està després en el cas del concurs. Perquè te'n facis una idea. Un de cada 4 a nivell global es descarrega. Un de cada 4? Només un de cada 4, eh? Llavors,
també d'aquests un de cada 4, un es carrega. Per tant, si el proves, o el carregues o el descarregues al 50%. Li pots fer l'aleta. Tens 50% de possibilitats. Ara, tens 50% de possibilitats de no fer-lo. Intentar-lo. Ja. Perquè els intents desmuntats és molt baixet el percentatge. Ja veureu que en un altre castell passa una mica al revés. Però normalment el percentatge més alt és d'intents del 3 de 10 a nivell global. Déu-n'hi-do, aquesta és l'estadística global del 3 de 10. Val. Perquè us feu una idea. Ens n'anem ara a veure l'estadística global, la del concurs del 3 de 10. Vinga, va, sí. El concurs. Ostres. Se n'han fet pocs, eh? Sí, sí. Et diria que carregar-lo és d'un 17%. Només tens un 17% de possibilitats de descarregar-lo, eh? Descarregar-lo 17%, efectivament. La meitat de possibilitats és pràcticament carregar-lo, fer-li això està l'aleta. bé. Això... Bueno, bé, no ho sé. Això està bé. Ara, si el proves, el més probable és que es produeixi un intent. Estic tremolant. No hi ha cap intent desmuntat. Insistim, els caps de colla ens han dit que els 2 castells de 10 poden ser bàsics per guanyar el concurs, descarregar-lo. Nosaltres només us fem un dibuix de com és l'estadística del concurs, eh? Vinga. Ens n'anem amb l'altra gran tità. El 3 de 10 us hem de dir que és un castell que s'ha sovintejat més. El 4 de 10 és més car de veure. Sí. De descarregats, una mica similar, eh? Un de cada 4 es descarrega. Val. Ara, intents i... Més de la meitat queden intents. Més de la meitat del que es prova, quasi, queden intent o intent desmuntat. Sí. I són molt poquets també els que queden carregats. I el concurs? Anem a mirar-ho al concurs, perquè clar, l'estadística és baixíssima del concurs. L'ha provat molt poca gent, el concurs. Però mira, 25, 25 i 50%. Per tant, tens un de cada 4 es descarrega, un de cada 4 es carrega, i la meitat de possibilitats és que et quedi en intent. I passa el mateix, els intents desmuntats al concurs no existeixen dels castells de 10. Com m'agrada això. La veritat, t'he de dir, Aina Mallol, que ara no sé quina lectura fer de tot això. No sé quina lectura fer. No, perquè tothom ens ha dit que eren claus. Són claus, però també són traïdors, perquè si el tires amunt, et passarà alguna cosa. És a dir, no el desmuntaràs, com a mínim. Això és el que ens ha ensenyat l'estadística. Molt bé, la secció del concurs, els castells de 10 al concurs. Tenia en compte que aquest cap de setmana ja hem vist el primer castell de 10. Va, ràpidament, les últimes imatges que us ensenyem del cap de setmana. A Vila-seca, la Colla Vella va fer 3 de 9 en folre a la segona ronda, no ho podré veure, però sí aquest 5 de 8, que apunta 5 de 9 per dimecres. Jo crec que era una mica les proves de cara al que ha de ser el Firagós de la Colla Vella, especialment amb el 5 de 8 i el 4 de 8 amb el Pilar, que són dels castells que estan rodant moltíssim, veure si es poden pujar un pis més, i d'això estarem pendents el dimecres. També hi havia els xiquets de Tarragona que van poder retrobar-se amb el 5 de 8 i que van fer 2 intents desmuntats de 3 de 9 en folre. Per tant, se'ls va tornar a encallar una mica aquest castell, de nou assignatura pendent pels xiquets i esperant que es puguin refer ben aviat. El Roger ho deia, els castells de nou han d'arribar aviat, doncs esperem veure'ls de nou. Aquest era el 5 de 8 d'obrir la diada dels xiquets de Tarragona i xiquets de Vila-seca van fer els 2 castells bàsics de 6, 4-6, 3-6, aquí veieu 4-6, i van carregar també el 2-6. I els pallaresos, ara saludarem a la Colla Castellera de Sant Pere Sant Pau, però hi havia nois de la Torre i xiquets del Serrallo que van fer també els 2 castells bàsics de 7. Sí, 3 i 4 de 7, castells de rodatge, també venen d'uns dies intensos, doncs això, que entre vacances, actuacions i això, a vegades costa arrossegar gent, també els hi ve un calendari ara molt exigent, per tant, bona notícia poder seguir sovintejant aquests castells de 7 i a l'espera del que hagi de venir. Van fer un intent desmuntat de 4-7, però després sí que el van poder descarregar els xiquets del Serrallo, que també tenen a l'horitzó més immediat aquesta diada de Sant Magí. Són els castells, aquest és el 4-7, que va tenir aquella dificultat, que sí, que no, que sí, dels xiquets del Serrallo i que no van poder completar fins després. Primer van fer un intent desmuntat i aquí veieu que després sí que el van poder descarregar. 2 apunts ràpids també. Hi havia Màrtirs Street a Vilafranca del Penedès, intent de 4 de 9. Intent de 4 de 9 dels castellers de Barcelona. I qui no va poder amb el 4-8 van ser els xicots. Sí. 3 intents desmuntats. 3 intents desmuntats de 4 de 8, van sortir amb 5 de 7 només, i Barcelona va caure de 9 de 7 també, i per tant va ser una diada una mica estranya. Qui sí va fer el 4-8 és la Colla Castellera de Sant Pere Sant Pau. Va, saludem tot seguit el seu segon cap de colla.
A l'entrevista avui ens acompanya el segon cap de colla de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, que és en Carles Sirolla, perquè ells sí que van fer el 4-8. Carles, com estàs? Benvingut. Avui content. Que sí? Sí, un bon dilluns, tu. El millor dia per poder venir a parlar de la colla. Sí, senyor, tota la raó. Esteu on estava, on voleu estar? Esteu millor del que pensàveu? Com esteu? Sempre quan tu fas les previsions, tu esperes arribar una miqueta abans, no? Sempre els objectius. Però sí que és cert que aquest 4-8 el volíem tirar, si no era a finals de juliol, doncs principis d'agost. A Reus es va fer l'intent, a última hora hi va haver problemes d'última hora, però bueno, a Pallaresos doncs el van fer i penso que ens va sortir la mar de bé. Teniu com un idili especial en Pallaresos també, eh? Allí sempre feu cosetes. És una plaça que ens agrada. És a dir, tenim proximitat amb el barri, amb la població de Pallaresos, aconseguim moure gent i això ens agrada actuar allà i fer la plaça que sigui nostra. Fem una cosa, ens expliques com va anar l'actuació veient les imatges? Vinga, sí? som-hi. Doncs veurem les imatges dels 3 castells que va fer la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. Els Pallaresos van començar... Bé, aquest és el 4-8, eh? Aquest és el 4-8, sí, que va anar a segona ronda. Van fer primer un peu desmuntat, estava una mica obertet, però quan vam tornar a quadrar vam veure que les condicions estaven bé per tirar-lo amunt i realment el vam fer amb garanties i seguretat. Sí, està molt bonic. Sí que és cert que es nota aquest punt de nervi del ser el primer de la temporada, però realment estem molt contents i això a la colla va agradar, que ja feia temps que ens apretava i ens el demanava. El necessitàveu, per dir-ho així? Sí, no t'ho negaré. Vull dir, la colla ens estava apretant i quan la colla apreta, tu has d'apretar també. Molt bé, i és tornar-vos a resituar una altra vegada en una zona on vosaltres esteu molt còmodes. Ara veurem també el 3-8, però és una zona on vosaltres esteu còmode, també en castells com aquest. Sí, el 3-8 és el quart de la temporada, estem supercontents d'aquest 3-8. Aquest 3-8 ens ha donat moltes alegries i el podem portar amb garantia i solvència a qualsevol plaça. Per tant, a partir d'ara, que no falli el castell de 8. No, perquè a més teniu una agenda que després repassarem que és bastant important durant els pròxims dies. Aquest és el 3-8 que servia per obrir plaça, 3-8, 4-8 va ser l'actuació de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. Aquí veieu la descàrrega. Una vegada més, aquest 3-8 és magnífic de la colla de Sant Pere i Sant Pau. Fixeu-vos que no hi ha problemes, hi ha coses a explicar. I després el 5-7, que també ja l'esteu apamant. L'estem rodant. Després ja et preguntaré més, però l'esteu apamant. Sí, realment és un 5-7, podem anar fent canvis, podem fer poms petits, poms grans, quarts grans, quarts petits, anem jugant una miqueta. Aquest és el 5-7, insistim, el moment de la carregada del 5-7, en aquesta actuació que van fer els Pallaresos, són els 3 castells que va fer la colla als Pallaresos. Escolta'm, una cosa important, que tot això ho heu fet obligat a fer canvis durant les últimes setmanes, a més canvis en peces que són importants a la colla. Sí, totalment. Hi ha hagut una lesió extracastellera, extracastellera, i això ens ha obligat a fer canvis a totes les estructures grans, el 3-8, el 4-8 i el 2-7. Això te perjudica, però a la vegada guanyes noves incorporacions a tronc i això és un benefici per a la colla també. Això té mèrit, la colla té mèrit. No sou una de les grans colles amb potencial de moltíssima gent que diu si no hi ha una peça hi ha una altra. Sou una colla que esteu allí sempre picant pedra, mai millor dit, i per vosaltres ha de ser un element de dir, ostres, ens ha fallat una peça important, però en tenim d'altres. I no és la primera vegada que us passa això. Correcte. Sobretot aquesta temporada estem molt contents i el mateix Jordi a l'inici de temporada va dir que una de les coses que li agradaria és que hi hagués aquest rodatge de gent i que, en casos com aquests, que hi ha una lesió, poder entrar algú que ja ha anat assajant, ja ha anat rodant i, amb un temps més breu, cap a plaça. Escolta, curiositats d'això dels castells de 8 de la colla, perquè és molt curiós. Primer el 3, després el 4. A diferència de moltes altres colles, no sé si de totes, perquè no he mirat tota l'estadística de totes les colles aquesta temporada. Primer el 3 i després el 4. Sí, realment tenim un idili amb el 3-8 i des de fa anys, que és el que ens dona més garanties tant a l'assaig com a plaça, que el podem portar amb aquesta solvència, amb aquesta confiança, amb aquesta seguretat. És un castell que a la colla agrada i et demana ja, ben a l'inici de temporada, que el 3-8 ha de sortir ràpid, perquè tenen aquest punt de confiança. I penso que això, a nivell de pinya, a nivell de tronc, ostres, fa que et vagi molt bé, que vagis fent proves i et vagin sortint de manera bastant ràpida i estem molt contents i que continuï així. Evidentment. Escolta, ara tenim el 3-8 i 4-8 el tenim. Ara s'han de repetir? S'han de repetir, ajuntar-los un altre cop. Molt bé. I afegir-li ja una altra coseta també, no? El 2-7. Sí, com està això? Bé, aviat el veurem.
Aquí sí que et faig una mica d'espoiler, però aviat el veurem. Tot i fer canvis, aviat el veurem. És la idea. Sí. Penso que és important. O sigui, el voleu fer abans de Sant Magí? Sí. Sí, la idea és arribar a Sant Magí, amb la clàssica, amb això tampoc et puc enganyar, però havent-ho fet tot abans. Ja no sé si en format clàssica o això és una cosa que hem d'acabar de valorar, però el que està clar és que tots els castells que van a Sant Magí els hem d'haver fet abans. 3 i el 4 ja el tenim. O sigui, potser junteu de 2 en 2 en les diades que us queden, perquè si no m'equivoco és Sant Roc, el Cos del Bou, i Vallmoll, i potser feu 2 i 2, per dir alguna cosa, o si no, escolta'm, tires la clàssica i ja la tens feta. Correcte. Això és un debat dins la tècnica, també t'ho diré, aquesta coseta de què fem, no sé què, bueno, lo típic, no? Quan tens veu i vot, doncs has de parlar, dir la teva i intercanviar opinions. Tot i que el Jordi és qui té l'última paraula. I tu què votes? A tu t'ho diré. No m'ho diràs, val. No t'ho diré. Depèn sempre també del volum de gent que puguis arrossegar, de les vibracions amb les quals sortis de l'assaig. Penso que també és important que per molt que els haguem fet bé, no li has de perdre el respecte i els divendres abans de portar-ho a plaça, doncs les vibracions han de ser positives. Si fins ara ens ha funcionat, no és una cosa que haguem de canviar. Correcte. Escolta'm, el model Sant Pere Sant Pau és un model peculiar. Quantes vegades heu fet el 4-7 net, sencer, a l'assaig, abans de tirar el 4-8? Doncs ara mateix unes 4, 5, 6 por ahí. Sencer? Sí. Però ja saps que quan ho fem ens agrada que surti bé. No serveix només travessar-lo, sinó que aquest travessar-lo sigui amb garanties i que baixi tot el tronc amb la confiança de dir, vinga, a plaça. Això, i entrem a la pregunta, això es penalitza si voleu avançar coses de vegades, no? Allò de dir, amb aquest mètode tot s'ha de cuinar una miqueta més. Sí, correcte. O sigui, vas una mica més lent del que la gent et demana. Però al final tu el que vols fer-ho és amb aquesta garantia i fer-ho amb un bon resultat i fer-ho bé, que et sortis content de plaça i fer-ho amb aquest convenciment. Llavors, a la gent li costa una mica entendre aquest punt de paciència, però és el que ens ha servit, aquest puntet de paciència, d'aguantar un moment, aguantem, fem un parell d'assajos més, acabem-ho de rodar, de donar-li el tom, de buscar aquest encaix, i mira. És el famós ja mètode picar-pedra. Sí, correcte. El famós mètode picar-pedra. Correcte. El mètode picar-pedra està treballant també altres castells. Està treballant també altres castells. Post Sant Magí. Post Sant Magí. Sant Magí ho tenim clar. Sí. 3-8, 4-8, 2-7. Correcte. I després? Com tu dius, picar-pedra i a foc lent. Molt bé. En forma de 5. Això ho has dit tu. Efectivament, ho dic jo. Està bé, és la il·lusió d'aquesta temporada. Sí, però foc lent i picar-pedra. Els castells sempre diem que s'han de demostrar plaça i no, per molt que els anomenis, si després no et surten, no. Primer ho has d'assajar, i com dic, portar-ho amb aquest punt de garantia que la colla ho pugui saborejar. Com van les provetes? Bueno, queda recorregut. Primer, ara ens toca estrenar el 2-7 i ens hem de centrar en això, acabem d'estrenar el 4-8 i hem d'anar pas a pas, no podem córrer. No podem córrer, és una cosa a llarg termini, que ja, bueno, no és d'enganyar, que ja fa temps que anem fent, però molt a poc. D'alguna manera, Carles, s'ha aparcat el 3-8 amb l'agulla, que es va provar. Correcte. Està aparcat el pilar, perquè evidentment has de tenir les peces adequades, i aquesta ara seria la il·lusió de cara a final de temporada de la colla. Ha d'il·lusionar molt que la colla castellera Sant Pere i Sant Pau pugui provar un 5-8. Il·lusionar, il·lusiona, però és el que t'he dit. No em mullaré, és veritat, perquè penso que és un castellàs, perquè és un senyor castell. És un senyor castell i que ha de picar molta pedra i que ha d'anar assajant i que després et doni aquestes garanties que diem, no ho farem per fer. I he parlat massa. No, que has d'haver parlat massa. No. Escolta'm una cosa que em venia al cap ara. Hi ha 2 grans dies per poder provar aquest castell. No? Sí. O seria Santa Tecla o seria el concurs. Molt bé, doncs ja està. Bé, el que t'he dit... Hauria d'haver vingut Jordi Galla, que segurament l'hagués apretat més i hauria... Jo tenia molt clar que venia... A mi no m'ho trauràs, a mi. No, però escolta, il·lusió n'hi ha. Sí, il·lusió n'hi ha. Sempre tu t'has de... No pots... Sí que és veritat que a la nostra colla, com sempre diem, tenim l'autoexigència d'acabar l'any mínim amb la clàssica. Mínim.
Ara, tot el que pugui sortir a partir d'aquí, doncs sempre has d'anar a alguna més. No et pots conformar només a això. Tu ho has d'anar a intentar, ho has d'anar a ossejar, ho has de dir-li a la gent, que s'ho cregui. Ara, després, això també passa a moltes colles, que les coses van coent i després no s'acaben materialitzant. Però sí que és veritat que tu has d'intentar enxufar la colla amb coses extres, amb coses més difícils. Conteres un 4-8 i un 2-2-7, ojo, que és molt difícil, però la gent t'apreta i te demana més. Per tant, tu els has d'oferir alguna més. Una cosa, tu al cap tens alguna altra coseta així per final de temporada? Perquè com has parlat molt del 2-7 i això... Hi ha alguna cosa més allò o no? No t'ho puc dir o no hi és? No t'ho puc dir. I no m'apretaràs, no. Hi ha altres cosetes que s'estan coent, però... Paciència. Paciència. De gent com anem? De gent, el volum de gent, si fa o no fa, més o menys com la temporada passada. Sí que és cert que a l'agost punxem una miqueta més, gent de vacances i tal, i clar, la gent te les fa, evidentment, abans de Sant Roc i Sant Magí, que és quan la gent ve ben xufadíssima. Llavors, aquestes 2 setmanes ha costat una miqueta moure, però a partir d'ara ja estic convençut que tothom hi vendrà a saco amb ganes de Sant Roc i Sant Magí. Carles, sense dir massa, has dit molt. Ja veuràs la gent de la colla. Bueno, ja està bé. Home, els has d'il·lusionar, també. Sí, que sí. Clar. Si no m'estiraran les orelles. Efectivament. Escolta'm, potser ens veiem dilluns vinent. Dilluns vinent? Potser ens veiem dilluns vinent, si hem de sortejar Sant Magí. Potser estàs tu. Potser. Ja veurem. Depèn del jefe, això, sí. Molt bé. Tu què vols sortir? Primer, segon, tercer, quart? Tu, Jo? Primer. Tu primer? Sí. Per què no? Per les coses clares. Teniu un programa clar, vull dir que... Primer, tens molt clar, amb confiança, i endavant. Molt bé. Carles, t'esperem, o a tu o al Jordi, la setmana vinent per fer el sorteig de Sant Magí. Molta sort, que vagi molt bé. Les 2 diades que teniu, més enllà de Ciutat de Castells, perquè també hi ha Ciutat de Castells aquest dimecres, però sobretot les 2 diades de la setmana vinent, Sant Roc, Vallmoll, just abans de Sant Magí. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies a en Carles Cirolla, és el segon cap de colla de la colla castellera de Sempre i Sant Pau. Costa, però ha dit coses ben interessants. Va, recta final del finet, que amb l'Aina hem de marxar d'agenda. No hi ha massa coses aquest cap de setmana, ja veureu. I aquesta és l'agenda, Aina, de... És que és dimecres, diumenge. Sí, anava a dir... Claríssim el que hem de veure i on s'ha d'anar. Dimecres al Firagós ja us ho hem explicat. Nosaltres hi serem en directe a TAC 12 a partir d'8:45 amb els Xiquets de Valls. I diumenge, doncs, anem cap a la zona del Penedès. Sí, la zona del Penedès que ha modificat la seva hora d'actuació, ja ho va fer l'any passat, enguany en diumenge a la tarda repeteixen la colla jove, la colla joves i els nens del Vendrell. Doncs és l'agenda que tenim per aquests pròxims dies. Un cap de setmana relaxadet, perquè Aina Mallol, saps el que ens ve, no, després? Ui. Ens prepararem. Dilluns vinent al Finet, sorteig de Sant Magí. Però després arriben aquells 15 dies que són espectaculars. Anem a posar-nos en formol. Exacte, vinga. No, dimecres Firagós. I la setmana vinent més finet, que vagi molt bé. Adéu.